L'arribada de la Flama del Canigó donarà el tret de sortida a la Festa Major de Sant Joan les Fonts el proper 23 de juny. La comissió de festes convida els veïns a sortir als balcons per gaudir d'una edició confinada de la celebració que ha hagut de reinventar-se per la prevenció de la Covid-19. Es mantenen actes com els focs artificials o el concurs de pintura ràpida, però se n'afegeixen de nous com els concursos a través de les xarxes socials. Farem diferents concursos durant el dia, que seran, per exemple, concursos d'engalanar balcons, concursos de la gent es mudarà i el més mudat tindrà un premi, concursos del millor vermut al balcó. Aleshores, d'aquesta manera, incluïm una mica tothom a la festa. I els guanyadors d'aquests concursos doncs, tindran premis que els hauran donat els comerços del poble. Els veïns que vulguin seguir els principals actes de la festa podran fer-ho sintonitzant Ràdio Sant Joan, que el retransmetrà en directe. A més, la comissió de festes prepara un programa de ràdio la tarda del dia de Sant Joan. Bé, aquest programa vol ser una mica un homenatge a totes les festes majors que hi ha hagut al llarg dels anys a Sant Joan. Hem parlat amb gent que va organitzar la festa fa 40 anys, fa 30, fa 20, amb actes innovadors que van fer, que ens els expliquin una mica, i així, d'una manera potser una mica nostàlgica, recordar sempre el que s'ha fet al llarg dels anys. Entre els actes que es podran celebrar al carrer, d'acord amb les recomanacions de distanciament, destaquen el pregó, a càrrec de la comadrona Pilar Puigdemont, i l'actuació teatral d'Impro Show, que tancarà la festa el dissabte 26 de juny al Prat de Can Miquelet.